Bona tarda, amics, amigues de Xala, benvinguts al Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia, on estem a punt de viure una nova jornada de la Copa Catalunya masculina, en aquest cas del grup 2 d'aquesta màxima competició del bàsquet català. Insistim, 12a jornada, grup 2, Copa Catalunya masculina, Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia, de l'Hospitalet de Llobregat, partit entre la S, entre l'agrupació esportiva Santa Eulàlia i el Club Bàsquet Ripollet. Partit interessant, partit molt interessant, amb dos equips que en principi estan dissenyats per fer unes temporades diferents. La S, evidentment, dissenyat per intentar salvar la categoria, el Ripollet per intentar repetir la temporada passada, on van estar ben a prop de ser un dels equips que haguessin pujat a la Lliga EVA, i en qualsevol cas aquest any sembla que encara més igualat que la temporada passada. La S ara mateix ocupa la 6a posició amb 5 victòries i 6 derrotes a casa. També s'ha de dir un balanç negatiu, amb una victòria i 3 derrotes. Només ha jugat 4 partits a casa el conjunt de David Muñoz. Com sempre, un equip basat principalment en la defensa, només 681 punts en contra, és a dir, 61,9 per partit, i ve de guanyar el conjunt blau, ve de guanyar a la pista l'Alpicat 60-72, i ve també amb bona ratxa, s'ha de dir, amb últims 4 partits, el conjunt de Santa Eulàlia, 3 victòries i 1 derrota. L'equip visitant, insistim, dissenyat segurament per fer alguna cosa més que no pas l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. Ara mateix és 9è, amb 6 victòries i 4 derrotes, per tant apareix per sota de la S, però també és veritat que té un partit menys, el que li falta davant el Navàs. Per tant, aquesta 9a posició és virtual, amb 6-4. Segurament el Ripollet, insistim, està dissenyat per ocupar algun dels posicions de privilegi. Fora de casa, bona versió del conjunt de Ripollet, 3 victòries i 2 derrotes, un equip diferent a la S en el sentit que està basat principalment en l'atac, 77,3 punts per partit aconsegueix anotar el conjunt vermell, i també ve de guanyar el CB Ripollet 85-83 davant de l'Almeda, i també té un balanç de 3 victòries i només 1 derrota en els darrers 4 partits. Recordem, com sempre, ens agrada dir que hi ha més partits disponibles al Xala, al Masnou Horta, tant al Xala com a xarxa i les televisions locals, i al Lliçà d'Amunt Sant Gervasi del grup 1 de la Copa Catalunya masculina. Està a punt de començar, ja veiem els protagonistes com a poc se situen dins la pista. Veiem a Javi Solomando, veiem a Edu Real per part de la S, estem parlant, veiem a Sergi Bonet, veiem també a Sergi López i per últim a Carlos de Fuentes per part del Ripollet, Alejandro Sánchez, també veiem a Miguel Valero, com no a Roger Vilanova, segurament l'home destacat, sens dubte, del conjunt vermell, Albert Ortega, un altre dels jugadors a tenir en compte, i Antonio Quirós és qui completa aquest 5 inicial del Club Bàsquet Ripollet. Comença el partit i comença l'atac del Club Bàsquet Ripollet. És Vilanova, precisament, insistim, 20 punts per partit, sens dubte un dels homes a vigilar per part de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia i un dels homes més destacats d'aquest grup 2 de la Copa Catalunya masculina. Ha fallat el primer llançament, això sí, Roger Vilanova, ja juga la S amb De Fuentes, amb Sergi López, el pal alt, massa lluny de Cistella, que és on fa mal segurament el número 19 de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. Bonet amb la pilota, fintant, intentant penetrar per línia de fons, obre finalment cap a Edu Real, massa lluny, 2 segons de possessió, ha de llançar Edu Real, ho intenta, es queda curt, i el palmeig de Sergi López, que ja no valia, i la pilota serà pel Club Bàsquet Ripollet. De moment, 0-0 en el marcador. No hi ha hagut moviment a l'electrònic d'aquest poliesportiu municipal de Santa Eulàlia. Per cert, arbitren Ricard Jerez i Isaac García. Són els dos àrbitres que avui estan presents en aquest poliesportiu municipal de Santa Eulàlia. Intenta atacar el Ripollet, intenta anotar, ha estat a punt d'aconseguir-ho el conjunt vermell, però continua de moment el 0-0 de Sancer. Veurem quin guió tenim en aquest partit, perquè evidentment un partit a molts punts segurament és el que buscarà el Club Bàsquet Ripollet, i al contrari, la S intentarà que sigui el partit més defensiu possible. I ara hi ha hagut antiesportiva del dorsal 21, és a dir, antiesportiva de Sergi Bonet. És la primera falta del partit, de fet. Primera falta de la S, primera falta d'aquest període i primera falta també, lògicament, de Sergi Bonet. Ha estat antiesportiva, la contra que ha intentat formar el Ripollet no ha estat bona, tampoc ha llançat bé ara el llançament d'aquesta falta antiesportiva el número 14 del Club Bàsquet Ripollet, Alejandro Sánchez. Amb el segon sí, i s'estrena en el marcador l'equip visitant, 0-1. Està guanyant de moment el Club Bàsquet Ripollet, que més tindrà després de l'antiesportiva. Pilota, tindrà possessió Vilanova.
jugant amb Sánchez. Sánchez connectant amb Ortega. Ortega que intentava penetrar i connectar amb Quirós. No ha sortit, però com a mínim continuarà la possessió favorable al conjunt vermell. Treu el Club Bàsquet Ripollet amb Miguel Valero intentant anotar de 2, el rebot ofensiu de Quirós. Quirós que es gira, Quirós que intenta anotar amb ganxo de dretes, no aconsegueix. I la pilota torna a ser de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, 0-1. Continua el marcador sense gaires moviments. Ara Edu Real a la pilota interior, no aconsegueix anotar. Rebot ofensiu de Sergi Bonet, que ha trepitjat la línia de fons i, per tant, tornarà a ser possessió del Ripollet. Vilanova amb la pilota, com sempre. Insistim, un dels jugadors sens dubte més destacats, un dels jugadors, per cert, que s'ha seleccionat. I ara el triple d'Albert Ortega. S'estrena en aquesta estadística Albert Ortega. També és el primer triple del partit. 0-4 ha començat una miqueta més endollat el Ripollet que no pas la S. Dèiem que Roger Vilanova és un dels jugadors, o el jugador en aquest cas, del Club Bàsquet Ripollet que ha estat seleccionat per formar part de l'All-Star que es durà a terme el 25 de gener a Granollers. No hi havia segurament massa dubtes que seria Roger Vilanova qui ocuparia aquesta plaça del Ripollet en l'All-Star. En el cas de la S serà un jugador que encara no l'hem vist a pista, que és Víctor Campodarbe. De moment a la banqueta encara el 16 de la S. Sí podem veure a Roger Vilanova del Club Bàsquet Ripollet. Era la falta, ha estat de Carlos de Fuentes. També és la primera, és la segona d'equip de la S. I tindrà 2 llançaments de tir lliure Albert Ortega. De moment màxim anotador amb 3 puntets. Ortega que anota el primer. 4 punts per ella. I aconsegueix ja el 0-5 en el marcador. L'equip vermell ha de reaccionar, evidentment, la S. Si no vol que el Ripollet, que d'inici parteix amb una mica d'avantatge, com a mínim és favorit l'equip avui visitant. Si a sobre comença amb 0-6, doncs no és evidentment una bona notícia per l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. Ara obre López cap a Solomando de 3, falla, el rebot ofensiu és Carlos de Fuentes. Novament Solomando, que li deixen sol, intenta penetrar Solomando, s'atura, busca Sergi Bonet de 2, falla, i el rebot per Albert Ortega. Valero s'atura, novament amb Ortega. Ortega que intenta posar una miqueta de seny. I novament amb el 24, amb Miguel Valero. Ara la roba Javi Solomando. Solomando que busca la penetració, ben defensat ara per Roger Vilanova, falla Edu Real. I la contra és del Ripollet amb Ortega, amb Quirós. Quirós que obre perfectament cap al llançament exterior d'Alejandro Sánchez, que la nota. I això ja comença a ser encara més preocupant per la S, perquè ara mateix el Ripollet està dominant per 0-8. A falta de 6 minuts i 27 segons, domina el conjunt vermell amb certa comoditat. No ha notat encara la S, sabia el conjunt David Muñoz que no és segurament el seu punt fort, la notació, però evidentment segurament tampoc esperaven començar el partit en tant de desencer amb la façana ofensiva. I ara sí, ara ha notat que tenia desencer el conjunt de David Muñoz en la façana ofensiva, però ara sí, Edu Real amb mà esquerra ha notat la primera cistella de la S, 2-8. Domina de moment encara, i ara més a punt de recupera de fet la S amb Carlos de Fuentes, que s'atura, que juga amb Sergi López. López de 2, falla. I el rebot per Ortega. A punt de notar Sergi López. Se n'ha sortit de dins aquesta cistella, que semblava clara, però finalment és el Ripollet qui torna a atacar. Ortega, falta en atac del Ripollet, veurem d'aquí, del 24 de Miguel Valero, és la primera. Miguel Valero, primera falta personal, continua el 2-8. Domina el Gabal Motor Club Bàsquet Ripollet. Edu Real amb la pilota, molt lluny de cistella. Solomando, rebent el bloc de Bonet. Continua Solomando. De Fuentes, amenaça amb el tir, rep el bloc de López. Continua De Fuentes, 6 segons de possessió, ha de llançar alguna cosa, ha de fer alguna cosa a la S. És Solomando de 3, s'anota Javi Solomando. El triple
que situa a la S una miqueta més a prop. 5-8. Domina el Ripollet, però sembla que la S ha de reaccionar. Falta novament de Sergi Bonet, si no ens equivoquem és la segona, efectivament, segona falta personal de Sergi Bonet, que marxa a la banqueta i surt un dels homes del qual parlàvem abans, Víctor Campodarbe, el jugador que ha estat seleccionat per jugar a l'All-Star per part de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, per tant també un dels referents, sens dubte, de l'equip de l'Hospitalet. Víctor Campodarbe, amb el 16 a l'esquena, anota el primer tir lliure. Antonio Quirós i posa el 5-9. El segon també. 5-10. A falta de 5 minuts. Ja plou menys, per la S, també s'ha de dir. Havia començat amb un 0-8, que feia una miqueta de mal el conjunt de David Muñoz, i ara sembla que, com a mínim, ha de tenir una miqueta més d'encert, sobretot en atac. Campodarbe obrint cap a López. López, que intenta ser incisiu, finalment és Edu Real qui llença amb una safata amb la mà esquerra, no aconsegueix anotar el 4 de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia i ataca el Ripollet amb Ortega, rep la falta, nova falta de la S d'Edu Real, és la primera i és la quarta d'equip de la S. Quan hi ha canvi marxa precisament Real, entra Bernat Martínez. I traurà Alberto Ortega, jugant amb el Badalejo. Aquest amb Sánchez, Alejandro Sánchez amb la pilota. Continua votant Ortega, que buscava el passe cap a Roger Vilanova. Segurament aquí podria haver llançat precisament Alberto Ortega, perquè tenia una opció clara. Havia trencat bé a la defensa, de fet. S'havia plantat a 3 metres aproximadament de la cistella. Podia haver anotat ell, ha preferit jugar amb Roger Vilanova, però no s'han entès el 7 i el 8 del Club Bàsquet Ripollet. Segurament dos dels millors jugadors d'aquest equip. López amb la pilota, obrint cap a Campodarbe, de 2, falla, es queda curt Víctor Campodarbe. El rebot és pel Ripollet i la contra també pel conjunt vermell. Quirós. El Baladejo, Vilanova, que vota, que s'ho pensa. Aquí no es pot deixar a Vilanova, perquè Vilanova és un jugador que segurament aquestes opcions poques fallarà. Aquí ha fallat precisament el 8 del Ripollet, però no és gaire habitual veure fallar a un dels màxims anotadors d'aquesta Copa Catalunya, amb 20 punts per partit. Una menjana exacta, 200 punts en 10 partits, 20 per partit. No són números gaire complicats de fer. I juga allà el Ripollet. Intentava reconnectar el Baladejo amb Santana, un dels que acaba d'entrar. L'ha tocat amb els peus la defensa de la S i, per tant, 14 segons de possessió més pel Club Bàsquet Ripollet. Santana, el Baladejo, connectant perfectament amb la cistella ara d'Alexander el Baladejo. Són els dos primers punts de l'11. 5-12. Domina el Ripollet, un fet bastant clar des del principi. L'AS en cap moment ha estat per davant el conjunt de Santa Eulàlia. Ara molt bé l'atac del Ripollet, tot i que falla. Alejandro Sánchez ha fallat després de la bona connexió, de la bona combinació de l'equip de David Igualada. Ha fallat el número 14, Alejandro Sánchez. Ataca la S amb Dani Núñez, anotant de 2. Molt bé, ara Dani Núñez, també un dels jugadors que ha entrat fa pocs instants i ho ha fet anotant aquesta cistella de 2 amb mà dreta. Bona penetració ara del 44 de la S. Ara Roger Vilanova, que busca la cistella 2, falla el rebot per Sergi López. Jugant amb Solomando, Solomando amb Núñez. Núñez connectant perfectament amb Campodarbe i Campodarbe 2. Campodarbe 2 i posa el 9-12. Juga el Ripollet, 2-30 pel final. Sánchez, que intentava connectar amb algú a l'interior de la zona. Abans hi ha hagut falta, si no m'equivoco, del 16 de Víctor Campodarbe. I en qualsevol cas, el que sí que no hi ha dubtes és que hi haurà 2 tirs lliures, perquè ja la S supera les 4 faltes
en aquest període. I això permetrà a Alexandre Albaladejo apropar-se a la línia personal i veurem si anotar i enxamplar una miqueta la distància del seu equip. De moment el primer no ho aconsegueix, 2-26. I continua el 9-12. El Badalejo amb el segon. Aquest tampoc, i el rebot és per Sergi López. Bernat Martínez amb la pilota pel cantó esquerre, novament López. Amb un dels que acaba d'entrar també, Albert Garriga, Campodarbe, Garriga. De moment poc incisiu en aquest atac la S, movent per fora. Núñez que busca canviar això. Intentava ara la pilota interior cap a Sergi López, no aconsegueix. I és pilota pel Ripollet amb Vilanova. Vilanova busca la penetració, Vilanova que pot anotar de 2, falla el rebot ofensiu. Era d'Alexandre Badalejo, ha rebut un cop a la cara, es queixa, involuntari en qualsevol cas, però evidentment això no fa que no treu que faci mal. I el que sí que hi ha una mica de polèmica és amb la fora. Amb la fora perquè sembla que el Ripollet reclamava que la pilota havia de ser per ells, però en qualsevol cas els àrbitres, Ricard Jerez i Isaac García, han dit que pilota per la S, i de fet ja la té Dani Núñez. Però la perd Núñez, recupera el Ripollet, la contra perfectament, tot i que el tap ara de Bernat Martínez. Després d'una bona contra del Ripollet, després d'haver recuperat la pilota, però Bernat Martínez ha aparegut, sembla que de no res, per fer un tap bastant espectacular. I ara el rebot novament del Badalejo, el Badalejo de 2, falla, i Bernat Martínez, cares a tot arreu, tapona, reboteja, i veurem si en algun moment també anota. Garriga amb la pilota, buscant ara el tall de Sergi López. Vilanova, que encara no s'ha estrenat, de moment continua igual, cau a terra el jugador del Ripollet, Miguel Valero. Penetració ara contundent, i era perfecta, ara molt bé el Ripollet anotant Miguel Valero aquesta cistella de 2 després de la bona jugada de Luis Carlos Santana i posant el 9-14, sempre aquesta distància de 5, 6, 4 punts favorable al Ripollet. La S no acaba de baixar. D'aquí, Bernat Martínez intentant anotar de 2, rep la falta Alexandre Albaladejo, i tindrà 2 llançaments de tir lliure. El número 25 de la S, Bernat Martínez. 38 segons pel final, 9-14. De moment sembla que el partit interessa una miqueta més els interessos, si em permeteu, de la S, perquè no està sent un partit d'excessius punts. I recordem, estem parlant d'un dels millors atacs, el Ripollet, contra la millor defensa del grup, la S. I segurament un partit a pocs punts interessa més el conjunt de David Muñoz que no pas el de David Igualada. 2 Davids avui a les dues banquetes. Anota el primer Bernat Martínez, és el seu primer punt. Posa el 10-14. Veurem què passa amb el segon del 25 de la S. El falla, el rebot, el lluita l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, com a mínim aconsegueix recuperar la possessió després de la bona feina ara d'Albert Martín, intentant com a mínim molestar al màxim en el rebot defensiu. No ha aconseguit controlar-ho, però sí que tampoc fos fàcil pel Ripollet, i això ha permès a l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, a la S, recuperar la possessió. Bernat Martínez amb la pilota, rep el bloc d'Albert Martín. Martínez buscant la penetració, molt bé ara Martínez de 2, falla, però rep la falta, tindrà 2 llançaments lliures. Novament el 25 de la S. Falta del 24, és de Miguel Valero. És la segona. És la segona de Miguel Valero. Això fa que el David Igualada no vulgui arriscar. I marxa a la banqueta Miguel Valero. I els 2 llançaments lliures per Bernat Martínez. Amb el 10-14. Es pot apropar la S, però de moment no és que no vulgui, però sí que sembla que no acaba de tenir l'opció clara de posar-se a tir. L'agrupació esportiva Santa Eulàlia ha fet els 2 Bernat Martínez, i ara segurament una última possessió més enllà d'aquesta del Ripollet. Veurem, qualsevol cas és Quirós amb la pilota, amb Ortega que té paciència, jugant
amb Santana, aquest l'ha perdut, i la S tindrà l'última possessió. Núñez amb Bernat Martínez, falla, i novament serà falta favorable a la S, novament serà Bernat Martínez qui tingui. Dos llançaments de tir lliures, veurem si ara s'aprofita. Abans no ho ha fet. El 25. De moment porta un de 4 en aquesta estadística. Bernat Martínez. Ara sí que nota el primer. 11-14. 11-14. Aquest es queda curt i el rebot pel Ripollet, 2 segons, 4 dècimes. Veurem si té temps de fer alguna coseta. El conjunt vermell. Complicat, creuar tot el camp amb només 2 segons. Veurem si Vilanova aconsegueix anotar des de més de mig camp. Vilanova, a punt Roger Vilanova d'anotar amb aquest llançament des de més enllà de la línia de mig camp. No ho aconsegueix i per tant continua l'11-14 favorable al conjunt del Ripollet. Que ha dominat, sobretot al principi, amb aquest 0-8 en el marcador, en els primers compassos del partit. Després la S ha reaccionat, la S ha estat molt millor. A poc s'ha anat igualant, però sí que és veritat que l'equip de David Muñoz en cap cas ha aconseguit completar aquesta remuntada i posar-se per damunt. De moment, insistim, 11-14, favorable a l'equip visitant. I veurem si això canvia amb aquest segon període o si es manté sempre la diferència mínima, però bastant constant, favorable al Club Bàsquet Ripollet. De moment, anotadors, hem de destacar Albert Ortega amb 5, que no és evidentment una gran marca, però és que tampoc està sent un partit a molts punts de moment, 11-14, insistim. Per tant, aquests 5 punts d'Albert Ortega ja són bons pel seu equip. Traurà la S des de mig camp. Tindrà la possessió el conjunt de Santa Eulàlia amb Albert Garriga, que demana jugada, que se centra, que combina amb Campo d'Arbe, ben pressionat, i continua l'atac de la S. Víctor Campo d'Arbe, que busca la cistella de 2, falla el rebot. Al final el palmeja Albert Martín i se'l queda la S. Martín novament amb la pilota, amb Garriga, Garriga de 3, busca el triple, el falla, el rebot ofensiu, no, és defensiu, és pel Vilanova, que podrà anotar, si no ho impedeix Víctor Campo d'Arbe, que no ho ha fet, però sí que com a mínima ha espantat, jo crec que el suficient. I ja sembla que demana de fet molt esportiva ara la S, perquè Roger Vilanova ha tingut problema i el tècnic David Muñoz ha estat el primer en exigir als seus jugadors que aturessin l'atac i que es preocupessin per l'estat de salut de Roger Vilanova, que amb aquesta entrada fallada, no sé si a la caiguda potser no ha acabat d'aterrar bé, però en qualsevol cas sembla que no podrà continuar, sembla que és un problema amb el seu turmell esquerre i de moment Vilanova haurà de marxar a la banqueta. I evidentment això no és una bona notícia pels amants del bàsquet en general, perquè estem parlant de, insistim, un dels millors jugadors d'aquesta Copa Catalunya. I veurem si pot continuar Roger Vilanova. De moment crec que tindrà com a mínim uns minuts de descans i esperem que després el 8 del Club Bàsquet Ripollet es pugui reincorporar en aquest partit. Com a mínim camina, no sembla una cosa molt greu, però sí que és veritat que ell mateix ha marxat a la banqueta i per tant veurem si pot continuar. En qualsevol cas, i ara el triple de Dani Núñez. Estaven pendents de l'estat de salut de Roger Vilanova quan la S, doncs, evidentment ha continuat jugant. I ara el 2+1 d'Albert Ortega, que tindrà el llançament addicional, 14-16. I tindrà, insistim, Albert Ortega l'opció de tornar a posar el +3
en el marcador després de l'empat de la S, que per primera vegada havia aconseguit, més enllà del 0-0, evidentment, havia aconseguit posar-se a la mateixa alçada que el Ripollet, però ràpidament ho ha solucionat Albert Ortega amb aquest 2+1, 8 punts per ell, 14-17. Guanya el Club Bàsquet Ripollet, ara intentava combinar perfectament Garriga amb Martín. L'ha tocat amb els peus en un dels jugadors del Club Bàsquet Ripollet. I segueix atacant l'AS amb 14 segons de possessió. Martín, amb Bernat Martínez. Martínez que gira, intentava ara anotar de 2, es queixa d'una possible falta. Els àrbitres diuen que no. I ataca Ortega. Ortega amb la pilota buscant el triple. Albert Ortega l'anota. Albert Ortega està absolutament inspirat. I dues jugades seves han tornat a col·locar el seu equip amb un mínim marge, amb una mica de tranquil·litat, una mica de matalàs. 14-20, ara intentava novament Bernat Martínez anotar. No aconsegueix. Bona defensa del Club Bàsquet Ripollet. 14-20. 14-20, havia aconseguit el més complicat, la S, empatar 14. I des de llavors un 2+1 i un triple d'Albert Ortega, 6 punts consecutius del set del Ripollet. Han fet que l'equip de David Igualada continuï per davant, 14-20. Juga novament Ortega, defensat per Dani Núñez, amb falta. En falta del número 44, és la segona de Dani Núñez, tal com indica la taula d'anotadors. I a falta de 8 minuts i 11 segons continua guanyant el Ripollet. El tir de 2 que també anota Xavi Manzano. I en un 3 i no res, el Club Bàsquet Ripollet torna a tenir 8 punts d'avantatge. Parlaven del parcial inicial de 0-8. Doncs aquest parcial també ha estat de 0-8 i també permet al conjunt de David Igualada fregar els 10 punts d'avantatge que poden aconseguir ara. S'atura, en qualsevol cas, el Ripollet. Ara massa forçat el llançament d'Omar Baja i el rebot posterior ha acabat amb una falta que afavoreix els interessos de la S, si no m'equivoco. 14-22, insistim, estava la S remuntant, estava millorant, però no hem de descobrir ara la qualitat del Ripollet. I insistim, amb un 3 i no res han aconseguit novament situar-se amb 8 punts d'avantatge. Veurem si això no trenca el partit a favor de l'equip de David Igualada, que més, casualitat, evidentment, però quan s'ha lesionat el que tothom considera que és el seu millor home, Roger Vilanova, ha estat quan ha fet aquest parcial de 0-8. Per tant, això també demostra que, evidentment, el conjunt vermell no és només Roger Vilanova. Tenen jugadors de molta qualitat i un d'ells està sent, sens dubte, el bo d'Albert Ortega, que tampoc sorprèn, 12 punts per partit. Avui ja en porta 11, per tant està a punt de superar a la primera part només la seva mitjana de punts. I veurem si ho aconsegueix. De moment, insistim, està sent, sens dubte, el millor home del partit, Albert Ortega, del Club Bàsquet Ripollet. Veurem si continua amb les seves bones prestacions. Treu la S i juga el conjunt de Santa Eulàlia per tal de reduir distàncies, perquè aquests 8 punts de diferència evidentment fan mal a l'equip de David Muñoz. Núñez de 3, anota Dani Núñez, el seu segon triple, també inspirat, el número 44 de la S. 17-22, torna a apropar-se l'equip de casa, l'equip de l'Hospitalet. Ortega, pilota interior cap al dorsal número 15, que ho fa perfecte Antonio Quirós. Deixa anar la mà dreta i anota de 2. És el seu quart punt d'Antonio Quirós. I a més hi ha hagut falta, crec que d'Albert Martín, però no ho hem vist bé. I en qualsevol cas tornarà a atacar el Club Bàsquet Ripollet. Per tant, pot ser una jugada molt interessant
per l'equip de fora, pel conjunt de Ripollet, que podrien tenir jugada de 4 punts. Ara recupera Víctor Campodarbe. Després de la lluita, doncs no, perquè la lluita afavoreix els interessos del Club Bàsquet Ripollet. En qualsevol cas, bona lluita ara del 16 de la S, insistim. El representant de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia a l'All-Star serà Víctor Campodarbe, mentre que el del Ripollet, si la salut li permet, evidentment ho desitgem així, serà Roger Vilanova. Ara Campodarbe buscant el rebot, finalment el controla Garriga, i és el mateix Garriga qui puja la pilota. Demana jugada, se'n va cap al cantó dret, busca la pilota interior cap a Campodarbe, que podrà intentar jugar-se-la o connectar amb algun company. Finalment obre cap a Dani Núñez, que està inspirat, a 3, Núñez, la nota! Plorant, però ha acabat entrant aquest llançament de 3 de Dani Núñez, que ja en porta 11 punts. Núñez, el 44 de la S. I ara la falta personal és del dorsal 30, d'Albert Garriga. 6-21, 20-24. La S, que continua sent competitiu davant d'un equip que en principi és favorit, però insistim, en cap moment ha estat la S per davant en el marcador d'aquest poliesportiu municipal de Santa Eulàlia. Juga el Ripollet amb Jordi Puig. Quirós intentant jugar-se l'1 contra 1. Antonio Quirós. Ben defensat ara per Dani López i ben defensat en general la S, que aconsegueix que s'exhaureixi la possessió. I això doncs sempre agrada, defensar i aconseguir que el rival no sigui capaç de llançar en aquests 24 segons que dona el reglament. López amb el 1 contra 1, jugant en Campodarbe, Campodarbe que gira, Campodarbe que finta, Campodarbe que nota. Bona cistella ara de Víctor Campodarbe, després de fintar, de girar-se sobre si mateix. 2 punts per ell, pel 16 de la S. Garriga defensant a Xavi Manzano, Manzano perfecte, intentant connectar amb Quirós, millor encara la defensa de la S, i la contra anava a dir perfectament executada, però se li ha escapat de les mans a Sergi López la passada de Gerard Baró, i és el Ripollet qui ataca ara amb Ortega, que ara sembla que porta uns minutets una miqueta més tranquil, i això ho ha aprofitat la S per apropar-se al marcador amb aquests minuts de l'ascenser d'Albert Ortega. Ara el rebot que el deixa escapar Gerard Baró, que prefereix no complicar-se la vida, que la pilota surti tranquil·lament per línia de banda, perquè la possessió continua sent per l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. 5-12 pel final, 22-24. Igualat el partit aquí, al poliesportiu municipal de Santa Eulàlia. I és Garriga qui puja la pilota amb Real. Real, que buscava combinar amb interior, no ha pogut ser, i prefereix seguir jugant per fora. Garriga en Campodarbe, Campodarbe que finta el triple, Campodarbe que es fa una miqueta d'embolic, Campodarbe que intenta finalment trobar a Real, i la S aconsegueix una nova possessió després del rebot ofensiu. Garriga, 8 segons de possessió, continua Garriga votant amb mà dreta, connectava amb Sergi López, no s'han entès, i la contra fàcil anotarà Xavi Manzano d'escadors amb l'esquerra, perfecta, donant una miqueta d'oxigen, li calia al Club Bàsquet Ripollet anotar després d'aquests últims minuts dominats més per la S que no pas pel conjunt visitant, i ara aquesta safata fàcil de Xavi Manzano, insistint, donar una miqueta d'aire a l'equip de David Igualada. Ara intentava anotar de 2 i xiula falta en atac per rodejar. Falta en atac per rodejar amb el braç Sergi López. Aquestes coses que sempre aixequen moltes protestes, perquè és veritat que potser no es veu com a falta, però sí que és veritat que s'han de xiular. Evidentment, en atac no es pot rodejar amb el braç, i per tant aquesta falta està ben xiulada. És el que ha fet Sergi López, i per tant és falta en atac, per molt que protesti el públic d'aquí, del poliesportiu municipal de Santa Eulàlia, com també protesta ara Albert Garriga després d'aquesta darrera falta. Marxarà Garriga a la banqueta, entre Javi Solomando, i tindrà 2 llançaments Xavi Manzano.
l'autor d'aquella safata que insistíem que havia donat una miqueta d'oxigen al Club Bàsquet Ripollet. El llançament lliure també la nota, 5 punts per ell, per Xavi Manzano, 22-27. I tindrà un segon llançament, es queda curt, el rebot per Real, per Campodarbe, pel Ripollet, per Campodarbe. I aquest amb Real, Solomando, Real, jugant a la S en atac. Edu Real que finta, que troba a Gerard Baró. Baró que busca penetrar, que mig ensopega, troba Sergi López, obrint cap a Baró, Baró de 3, falla el rebot. Per Quirós. Manzano. Amb Ortega no, amb Quirós finalment. No va bé Manzano. Manzano que finta, Manzano que busca de 3, falla, el rebot és per Gerard Baró. Havia buscat el triple Xavi Manzano, que està fent uns minuts ara al 6 del Club Bàsquet Ripollet. Continua el 22-27, Solomando amb la pilota, cantó dret de l'atac. Amb molt d'espai, amb Edu Real. El pal baix, Edu Real que busca ara a Sergi López, torna a relliscar-li la pilota de les mans a Sergi López. I ataca el Club Bàsquet Ripollet, cistella de 2, fàcil. D'Omar Baja, que a 4 metres, evidentment, un jugador ja de categoria de Copa Catalunya, com és Omar Baja, ha tingut fàcil anotar el 22-29, Solomando, amb Campodarbe que vota, que intentava finalitzar, rep la falta, es mossega la llengua una mica Jordi Puig, perquè no està del tot d'acord amb aquesta falta, però bé, jo crec que ha estat clara, Jo crec que ha estat clara, i per tant seran 2 tirs lliures per un Víctor Campodarbe, que està bastant encertat durant la temporada en els tirs lliures, un 81% d'efectivitat pel 16 de la S. Doncs mira, per parlar, falla el primer tir lliure Víctor Campodarbe, 22-29, a falta de 2 minuts i 46 segons. El segon de Víctor Campodarbe sí. El segon sí. 23-29. I precisament és Campodarbe qui marxa a la banqueta, deixant el seu lloc a pista a Bonet, a Sergi Bonet. On és Manzano, qui puja la pelota pel Club Bàsquet Ripollet. Manzano, defensat per Solomando, aquest amb Ortega. Ortega molt lluny de cistella, Alberto Ortega. Amb mà esquerra, intentant superar Edu Real, rebent el bloc de Quirós. Ortega de 2, falla, el rebot és competit i se'l queda Puig. A remanguiller, com se sol dir, ha llançat aquí Puig, no ha aconseguit anotar, i el rebot defensiu és per Bonet, que rep la falta, no té bonus encara el Club Bàsquet Ripollet, per tant traurà de banda el conjunt de Santa Eulàlia. 2 minuts, 19 segons, i continua el mateix guió que durant tot el partit, amb el Ripollet sempre per sobre, la S aconsegueix apropar-se, aconsegueix empatar fins i tot, però mai per davant l'equip de David Muñoz, sempre per davant l'equip de David Igualada, el Club Bàsquet Ripollet. Ataca la S, Edu Real, pensant què fer, finalment la perd el 4 de la S, la recupera després d'impactar la pilota quan intentava fer una passada Omar Baja, i novament és Real qui busca el 3, doncs no, intentarà pilota interior cap a Bonet. 10 segons de possessió, tècnica David Muñoz. Tècnica David Muñoz. Estava protestant ara l'entrenador de la S. No sabem evidentment què ha dit, perquè estem molt lluny de la posició. S'estava queixant i finalment tècnica a l'entrenador de la S. La veritat és que des de la nostra posició, sense voler donar lliçons, tampoc creiem que la veritat estigui sent dolent com per obtenir tantes protestes. Opinió molt personal, però insistim que des d'aquí a dalt també es poden dir coses amb més facilitat segurament que des de dins de la pista, on evidentment els nervis moltes vegades juguen males passades. 23-30, va que ha anotat el tir lliure Antonio Quirós i per tant està amb més 7 el Ripollet. Amb problemes per treure la S. Solomando
amb la pilota, rebent el bloc de Bonet. Continua Salomando amb mà esquerra, obrint cap a Baró, a punt de perdre la S, efectivament. Serà Ortega qui anoti de 2 i així ho fa. Alberto Ortega amb l'esquerra, fàcil. 23-32. Una mica descentrat la S ara, Una mica descentrat. Ha de recuperar una mica el bon joc que estava realitzant fa molt poquet. Una mica nerviós, tot i que ara Javi Salomando anota una molt bona cistella de 2 amb la seva mà dolenta, amb la mà dreta. Ha anotat el número 11 de la S, que a més tindrà l'opció d'anotar el tir lliure addicional. 1 minut i 22 segons. Canvi entre Carlos de Fuentes, marxa Edu Real. Insistim, tindrà un tir lliure addicional Javi Salomando. 1 minut i 22 segons, 25-32. Aixugant la pista la delegada de camp de la S. 25-32. I l'addicional, com dèiem, favorable a l'agrupació esportiva de Santa Eulàlia. A les mans de Javi Salomando, que falla el rebot. La falta de Quirós, que la reconeix, des del primer segon, millor dit. Ha reconegut Quirós la falta, per tant, no hi ha dubtes. Tindrà 2 llançaments de tir lliure Sergi Bonet, amb el 21 a l'esquena. Veurem si anota els tirs lliures. Té un 58% d'encert a la temporada. De moment aquest primer sí que ho fa. 26-32. Veurem què passa amb el segon llançament de tir lliure de Sergi Bonet. Doncs també la nota. I posa el 27-32. Insistim, aquest partit, amb aquest mateix guió sempre, amb aquesta goma i amb Alberto Ortega, que a falta de Roger Vilanova està sent Alberto Ortega que agafi el testimoni ofensiu principalment del seu conjunt i està aguantant, amb 15 punts ja Alberto Ortega, el millor home avui del conjunt visitant. Ara la perd Bonet, la recupera el mateix Ortega, a punt d'anotar el 2+1. Hauria estat una cistella d'enorme qualitat. No ho ha aconseguit. I tindrà 2 llançaments. Es queixen ara, el Ripollet es queixa de que podia haver estat antiesportiva. No ho creiem, sincerament, perquè ja estava llançant. És una acció més defensiva que no pas buscant aturar. I les protestes del Ripollet, sense càstig de tècnica, fa que molts dels aficionats de la S demanin que hi hagi la mateixa mesura i que s'axiuli tècnica a la banqueta del Ripollet. Ha fallat el segon, 27-35, però el rebot és pel Ripollet. 45 segons pel final. Ortega amb la pilota, continua Ortega. Bota Ortega, llença la 3, la nota Alberto Ortega. Quin tros de cistella que acaba d'anotar Alberto Ortega, que està fent un partit absolutament espectacular. Alberto Ortega, 19 punts. 19 punts dels 38. La meitat, de fet, dels punts del Gabal Motor Club Bàsquet Ripollet tenen la signatura d'Alberto Ortega. Això obliga David Muñoz a demanar temps mort per intentar arreglar aquest últim parcial del conjunt visitant, que està marxant en el marcador 27-38. A més, quan fa mal, a punt d'arribar al descans, l'AS està sent competitiu, com sempre. Estava sempre a prop de l'equip visitant, però és el que té el Club Bàsquet Ripollet, amb la seva qualitat, amb els seus jugadors, que en un moment puntual poden fer mal en molt poc temps. I és el que està fent el Club Bàsquet Ripollet, que en un 3 i no res ha agafat aquests 11 punts d'avantatge, Més de 10 punts, és la primera vegada, crec. Si no m'equivoco, que el conjunt de David Igualada, té més de 10 punts d'avantatge en aquest marcador del Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia. Veurem com continua el partit. I per cert, ja està a pista, excel·lent notícia, Roger Vilanova.
Roger Vilanova ja es torna a estar a pista. Això és una excel·lent notícia perquè podrem veure, podrem gaudir del número 8 del Ripollet, Solomando, defensat precisament per Vilanova. Rebent el bloc de Bonet, Solomando amb Sergi López, obrint cap a Núñez, Núñez de 3, s'anota Dani Núñez, que també està inspiradíssim, 30-38, donant oxigen, Dani Núñez, amb aquests llançaments exteriors. El número 44 de la S. Ara la perd el Ripollet i tindrà 6 segons i 9 dècimes la S per fer un últim atac. L'últim atac d'aquesta primera part, d'aquest segon període, serà de la S. Traurà de Fuentes amb Solomando. Massa lluny de cistella encara, Solomando. 3 segons, continua Javi Solomando, obre cap a Sergi López de 3, es quedarà curt. Aquest intent de llançament de 3 de Sergi López i acaba aquest segon període amb més punts que no pas el primer, 30-38. Per tant, un parcial de 19-24 favorable al Club Bàsquet Ripollet. Veurem què passa en aquesta segona part. De moment el partit està sent igualat, però sempre el conjunt de David Igualada per davant. D'aquí uns moments tornem amb la segona part de la S30, Club Bàsquet Ripollet 38.
Bona tarda de nou, Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia, AS 30, Club Bàsquet Ripollet 38. Està guanyant de 8 puntets el conjunt visitant i són precisament els 8 punts amb els quals s'ha començat el partit, amb aquest parcial de 0-8. Des de llavors, el Club Bàsquet Ripollet, el conjunt de David Igualada, sempre ha dominat en el marcador i això s'ha mantingut durant els primers 20 minuts de la primera part. El primer quart una miqueta més ajustat, 11-14, amb menys punts. I ja després, en el segon període, els dos equips, tant l'AS com el Ripollet, han tingut una miqueta més d'encert ofensiu. I això ha fet que arribéssim a aquest descans, amb aquest 30-38 favorable a l'equip visitant amb 19 punts, del que està sent, sens dubte, el millor jugador del partit, Albert Ortega, que ha hagut d'agafar el testimoni de Roger Vilanova, que ha estat durant molt bona part de la primera meitat lesionat, o com a mínim amb algun problema físic. Això ha fet que el 8 del Ripollet estigués a la banqueta durant bastants minuts, cosa poc habitual en el conjunt vermell, però sembla que s'ha recuperat i insistim, molt bona notícia pel bàsquet que pugui tornar a jugar aquest partit. Roger Vilanova amb el dorsal 8, ja el veiem sobre la pista, i el mateix que Pol Borualla, el mateix que Miguel Valero, que Quirós i que Alejandro Sánchez. De moment, a la banqueta, l'home del partit, Albert Ortega, amb aquests 19 punts. A la S surt el màxim anotador també seu, Dani Núñez, amb 14, al 44, amb Campodarbe, amb Bonet, amb Bernat Martínez i amb Javi Solomando. Aquests són els 10 protagonistes d'aquesta segona meitat. De moment, Solomando amb la pilota, ataca la S, 9-58. Tot el tercer període, tot el quart període per davant. I insistim, juga l'agrupació esportiva Santa Eulàlia. Solomando, al cantó esquerre. Pilota interior cap a Campodarbe, que busca l'1 contra 1, obre cap a Bernat Martínez. Penetració amb mà esquerra, molt bé a la Bernat Martínez, deixant-la amb la dreta. No aconsegueix trobar cistella. I és el Ripollet qui mana ara. Vilanova amb Valero, amb Sánchez. I aquest amb Borualla. Borualla que busca. Perfecte ara l'atac del conjunt visitant. Miguel Valero, que ha buscat perfectament el tall de Roger Vilanova. Aquest anava a anotar. Ha rebut la falta. I tindrà 2 llançaments de tir lliure. Roger Vilanova. Encara no s'ha estrenat en la seva estadística personal. Roger Vilanova. És estrany, evidentment, que aquestes alçades de partit el 8 del Ripollet no tingui cap punt. Insistim, ha estat molt de temps a la banqueta per lesió, però ja el tenim recuperat, a Roger Vilanova, el seu primer punt. I el segon tir lliure també la nota, 2 punts. Per Roger Vilanova, 30-40. 30-40, guanya l'equip de David Igualada. Solomando amb la pilota, amb Núñez, rebent el bloc de Campodarbe, continua Núñez. I la falta ara de Vilanova. És la primera, si no m'equivoco, exacta, primera falta personal de Roger Vilanova, i traurà la S amb Bernat Martínez. Solomando, defensat per Borualla. Continua Solomando amb Núñez. Núñez que busca la penetració amb mà esquerra, s'ha d'aturar, de llançar des d'una posició una miqueta forçada. El rebot és per Vilanova i la contra pel Club Bàsquet Ripollet. Sánchez amb Valero, Valero que se gira perfectament. La recuperació ara de la S, Dani Núñez amb la pilota, connectant amb Martínez, Martínez amb Solomando, Solomando que es queda una miqueta fregant la línia de fons. El rebot ofensiu és de Dani Núñez després de la seva pròpia errada. Recupera novament Núñez, a punt de recuperar el Ripollet de la mà de Vilanova, però és finalment Campodarbe que aconsegueix la possessió. I el mateix Campodarbe és qui busca el llançament de 2, la anota. Anota Víctor Campodarbe, 32-40, 8 minuts i 20 segons. 8 puntets, 7, perdó, pel 16 de la S, per Víctor Campodarbe. Ara el llançament de 3, la nota també. Pol Borualla, que s'estrena a la seva estadística personal amb aquest triple. 3 punts per ell. Solomando. Campodarbe que finta, que busca la penetració interior, s'atura, es gira, intentava passar la pilota. Dani Núñez rep la falta i traurà de fons l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, l'equip de l'Hospitalet.
Solomando traient de fons perfectament cap a Bernat Martínez. I anota la S el seu punt número 34. 34-43. Continua dominant el Ripollet. La S que intenta mantenir-se viu en aquest partit. Ataca l'equip vermell. Perfecte, molt bé ara. Alejandro Sánchez, penetració i a mig camí deixa anar aquesta bombeta per anotar el 34-45. Bons minuts ara, dels dos equips, tant de la S com del Ripollet. Campodarbe, línia de fons, ha d'aturar-se, obre Solomando. Solomando que busca el triple, no, només és una finta. Connecta amb Víctor Campodarbe, que se la deixa enrere, la recupera, el tall de Solomando, que ho deixa, o d'intentava deixar, millor dit, la pilota a Bonet, no s'han entès. I la possessió afavoreix el Ripollet. Puja Alejandro Sánchez amb Vilanova. Vilanova connectant perfectament ara. Està jugant molt bé el Ripollet, Està jugant el Ripollet. Un bàsquet de categoria, Un bàsquet de categoria, amb calma, sabem moure la pilota, trobant sempre les millors opcions. Molt de talent, sens dubte, en aquest equip vermell, que insistim, ara mateix ocupa una irreal 9a posició pel fet de tenir un partit menys. Serà cistella de Sergi Bonet, 36-47. La que continua intentant mantenir-se dins el partit, però ofensivament el Ripollet està a un molt bon nivell, tot i que ara ha fallat l'equip de David Igualada i anota o intentava com a mínim Bernat Martínez. Recupera Javi Solomando, intensitat ara els dos equips. Campodarbe, anotarà fàcil. Assistència de Javi Solomando, 9 punts per Campodarbe. 38-47. Es defensa la S. Es defensa l'equip de David Muñoz, que no vol ni molt menys llançar aquest partit. Pilota per Sánchez. Sánchez fintant. Connectant amb Valero. Valero que s'ho pensa, que juga amb Vilanova. Vilanova que busca la penetració. Molt bé ara Roger Vilanova. Perfecte, Roger Vilanova. Com ha connectat amb Antonio Quirós. 2 punts més pel 15. I el partit està maco ara, però s'ha de dir que segurament no és interessant per la S aquest ritme ofensiu, perquè aquest partit de cops ofensius doncs, segurament interessa més a un conjunt com el Ripollet, que està acostumat a anotar molts punts, que no passa a la S, que basa les seves victòries normalment més en l'aspecte defensiu. Ara, nova cistella de Quirós, 38-51. Núñez. Amb Solomando. Solomando que s'ho pensa, que vota amb l'esquerra, que busca la penetració per línia de fons, que troba Campodarbe. El tall de Núñez per fintar. Pilota finalment per Bonet. 5 segons de possessió de llançar la S. Solomando de 3. Ha trepitjat. Ha trepitjat Javi Solomando. Per tant, el tir en qualsevol cas no valia. I seguirà atacant el Club Bàsquet Ripollet. El Gavà, el motor. CB Ripollet. A falta de 4 minuts 50 segons. 38-51. Dominen els vermells, l'equip visitant. Vilanova. Amb Ortega, que ha tornat a la pista. Ha tornat el millor home avui del Ripollet i continua amb el mateix guió. Alberto Ortega, 21 puntets pel número 7. Quin partit està fent Alberto Ortega avui? Insistim, segurament quan més ho necessita el seu equip, per la baixa durant la primera part i segurament també perquè el Roger Vilanova no està amb la millor forma física en el partit d'avui pel petit problema que ha tingut. I s'ha posat l'equip a les esquenes, Alberto Ortega, i està sent sens dubte el millor home de l'equip de David Igualada. Tindrà 2 llançaments de tir lliure Dani Núñez. Després de la falta rebuda. I ha d'anotar la S si vol mantenir-se viu en aquest partit. El conjunt de Santa Eulàlia no ha de deixar escapar cap oportunitat de sumar. I un tir lliure, evidentment, és una molt bona oportunitat. I Dani Núñez, que continua també amb el seu bon partit. 15 punts pel 44. Bona actuació, sens dubte, avui d'aquest jove jugador de la S. 16 punts per ell.
I 40-53 en el marcador electrònic del Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia a l'Hospitalet de Llobregat, i Albert Ortega, que no només anota, sinó que també és capaç de dirigir el seu equip. Ara el rebot ofensiu de Quirós i els 2 punts importants del 15, que també estarà fent un bon partit. 11 punts ja per Antonio Quirós, 40-55. López intenta penetrar Sergi López, rep la falta d'Alexandre Badalejo, que es queixa, no tant per la falta, es queixa jo crec que d'ell mateix, perquè ha fet una falta potser massa evident i ell mateix reconeix que potser ha arribat una mica tard. En qualsevol cas, la falta és clara, tindrà 2 llançaments lliures. Sergi López, que no aprofita el primer. Encara n'ha anotat Sergi López, i és un dels importants de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, Sergi López, i evidentment necessita dels seus punts. El conjunt de David Muñoz ha fallat els 2, el rebot, això sí, ha estat per la S. López, que buscava ara la penetració una mica excessivament forçada, i és Ortega que connecta amb Vilanova, que es fa una miqueta d'embolic i prefereix tornar cap enrere, tornar a jugar i buscar una altra opció, i finalment la troba amb una jugada personal que demostra l'enorme qualitat que té Roger Vilanova. 40-57, i això comença a ser ja el que pot ser l'esbrancida definitiva per part del Club Bàsquet Ripollet, que està ja a més 17. Dèiem abans que la primera part sempre ha estat amb un AS sempre a prop, mai per davant però sempre a prop. 2 segons per al final de la possessió, de llançar Sergi López, falla, i o canvien molt les coses o sembla que el Ripollet comença a encarar-se cap a la victòria final. Vilanova, novament, quina qualitat. I això el que demostra principalment és que Vilanova s'ha recuperat. Si hi havia algun dubte de que el 8 del Ripollet podia tenir alguna petita molèstia per el seu problema que ha tingut a la primera meitat, amb aquesta petita lesió del turmell esquerre, és evident que no, que està bé. Roger Vilanova està bé, i de fet aquest tercer quart, aquesta segona part, està sent segurament, juntament amb Antonio Quirós, els 2 homes de referència en l'aspecte ofensiu del conjunt de David Igualada. La S, en canvi, no acaba de trobar la tecla per anotar, per tenir una miqueta més de fluidesa, sobretot en atac. I això fa que continuï el partit i que que cada cop sigui més la diferència favorable a l'equip vermell, a l'equip visitant, al Club Bàsquet Ripollet. Ja s'incorporen els 5 jugadors de l'equip de David Igualada, ho farà de seguida també la S, i es reprendrà el joc amb aquest 40-59. A falta de 2:46 s'ha d'anotar la S el més aviat possible, d'intentar remuntar una miqueta d'aquests 19 punts d'avantatge si vol tenir un últim quart amb mínimes esperances, perquè evidentment si s'entra l'últim quart amb aquesta desavantatge és molt complicat veure o creure que la S pot guanyar. Solomando amb Bonet amb López que a punt de donar a perdre-la. Solomando de 3, anota Javi Solomando, el seu segon triple avui. 8 punts per Solomando, 43-59, i dèiem abans que havia d'anotar la S, que havia d'intentar remuntar mínimament. Doncs mira, de moment amb aquest triple se situen a 16, que continua sent molt important, evidentment, la distància, però com a mínim ja plou menys a Santa Eulàlia. Ara el triple que pot anotar el Club Bàsquet Ripollet, no ho ha fet Albert Ortega, i traurà de fons Dani Núñez. I a canvi, doncs no traurà de fons Dani Núñez perquè precisament el 44 és qui marxa a la banqueta, i llavors qui traurà serà Gerard Baró, amb Garriga. Mana jugada, Garriga. Solomando, al cantó esquerre. Novament Garriga. Garriga de 2, que busca... Anota. Anota Albert Garriga la seva primera cistella. 45-59. Abans ho dèiem, necessita la S anotar, apropar-se, doncs mira, a 14. A falta d'1 minut i 37 segons pel final d'aquest tercer període.
Ortega, mà esquerra, que bé ho fa Ortega. Que bé que ho fa Albert Ortega, que ara ha fallat, però quina bona jugada també, novament, del número 7. Albert Ortega, Roger Vilanova, quins dos jugadors, el 7 i el 8, del Club Bàsquet Ripollet. Solomando, 1-20 pel final, 45-59, petita esbrancida de la S, petit intent de remuntada del conjunt de Santa Eulàlia. És Bonet, amb mà esquerra molt bé ara. Bonet falla i el rebot és pel mateix Bonet. Després de la bona feina de Baró, i ara la primera cistella de Sergi López per posar el 47-59. I això ja, jo crec que això tampoc sorprèn el Ripollet, perquè la gent ha de saber que la S sempre torna a estar dins el partit. És molt complicat superar la S de forma contundent. És un equip molt competitiu, molt, extremadament competitiu. I això el Ripollet segurament ja ho sabia, que és molt complicat marxar, trencar el partit i fer baixar els braços al conjunt de David Muñoz, que sempre acaba tornant, sempre torna a la S. 45 segons pel final i recupera novament el conjunt de Santa Eulàlia, que torna a creure que per què no? Per què no poden remuntar? Per què no poden donar la sorpresa i guanyar aquest partit? Solomando amb la pilota. Hi ha falta, creiem que del Ripollet, efectivament, d'Albert Ortega. És la primera, no té problemes de faltes, doncs, el màxim nota d'avui, amb 21 punts. I tindrà dos llançaments Sergi López. Sergi López, que tindrà opció d'apropar el seu equip un 32%. No és un gran percentatge el de Sergi López durant la Lliga. 47-59, veurem si amb el segon sí que encerta el 19 de la S. Tampoc, però el rebot podria ser de Bonet, però finalment és del Badalejo, que juga amb Vilanova. 23 segons, hi haurà una última possessió favorable a la S, perquè aquesta el Ripollet encara hi ha bastant de calatge, i de fet hi ha 5 segons. Vilanova de 2, anota? Doncs no, anava a dir que anota perquè tenia bona pinta. Aquell llançament hi ha hagut falta de Garriga, que la reconeix. És la tercera. Albert Garriga. I Vilanova tindrà dos llançaments de tir lliure, perquè estava llançant, evidentment. A falta de 12 segons, Roger Vilanova, autor de 6 punts, i podrà augmentar la seva estadística. Ho fa amb el primer puntet, 7 punts. Per Roger Vilanova, 47-60, 12 segons pel final. Seran els últims segons els que tindrà la S per intentar que aquests 14 punts de distància siguin menys quan acabi aquest tercer període. Solomando amb la pilota, 10 segons pel final. Veurem què fa la S. De moment Solomando, 5 segons, rep el bloc de Sergi López. Solomando que busca el triple, que fintava per entrar Solomando, obre cap a Baró, Baró cap a Bonet, es queda sense temps la S, llença, Mossa forçat. El 21 de l'agrupació esportiva Santa Eulàlia no anota i acaba aquest període amb 47-61 més 14. L'equip visitant amb un últim període que ha estat de 17-23 favorable a l'equip visitant. 17-23, 47-61 guanya el Club Bàsquet Ripollet. I veurem si l'AS és capaç de tornar a donar aquesta empenta que ha tingut en aquests darrers instants del tercer període. Estava menys 19, recordem, l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, però insistim abans amb aquesta idea. És molt complicat treure del partit a la S. Sempre torna l'equip de l'Hospitalet. S'han arribat a posar 12, però evidentment la qualitat del Ripollet, i en concret de dos homes, com són Ortega i Vilanova, fa que moltes vegades sigui complicat. Veiem que Vilanova sembla que es queda a la banqueta amb aquest últim període. Minuts de descans pel número 8. I és normal, tothom es fixa molt en què passa amb Roger Vilanova. On està Roger Vilanova? Juga, no juga? I sempre que estigui a la banqueta doncs és una mica de notícia. De fet, la setmana passada va jugar 40 minuts Roger Vilanova. I en aquesta, doncs, una miqueta menys per la lesió i també perquè té una miqueta de descans
per part del seu tècnic, David Igualada. Juga ja Xavi Manzano, que també ha fet una bona primera part, el base suplent en aquest cas, Xavi Manzano. Una primera part bastant interessant. Del número 6 serà el tap de Sergi López sobre Luis Carlos Santana. La pilota que continua sent pel Club Bàsquet Ripollet. I ataca Quirós, d'esquenes, defensat per Sergi López. Obrint cap a Manzano, Manzano que busca el triple, el falla, el rebot. El Badalejo, que gira perfecte, molt bé ara el Badalejo. I no també a l'acció posterior, perquè després del rebot defensiu de Sergi Bonet ha abraçat el seu rival avui. I, òbviament, ha estat una falta bastant clara. Que és la tercera més d'Alexandre el Badalejo. 49-61, 47-61, perdó. Domina el Ripollet. Menys 14. Solomando amb la pilota. Amb Baró. Solomando novament. Finta, torna a fintar. Bota amb l'esquerra. Buscant opcions sempre. Baró. Rebent el bloc de Sergi López. Continua Baró. Baró que rellisca. Aconsegueix posar-se dempeus, però quan intentava connectar novament amb López no aconsegueix. I ara la jugada molt ben entrenada per part del Club Bàsquet Ripollet, però no ben executada finalment per el Badalejo. I continua el 47-61. Una mica d'imprecisions ara, tant del Ripollet com de la S. El llançament de 2 de Quirós, la nota. 13 punts. Antonio Quirós. Garriga. Solomando. Penetració amb mà esquerra, Solomando obrint cap a Gerard Baró, que sembla que ha trepitjat. I torna a sortir Dani Núñez, un dels inspirats de la S. El màxim anotador, de fet, amb 16 punts, per tant, l'aposta de David Muñoz, del tècnic, és clara, intentar tenir una miqueta més de referències ofensives. I per això surt Dani Núñez. Ara bona defensa de la S, tot i que hi ha una miqueta de despistada. I això aprofita Quirós per tornar a anotar. I torna a marxar d'una distància important, 47-65. No pot estar massa temps més la S sense anotar si vol tenir alguna opció. Núñez va buscar el triple, la nota Dani Núñez. Quin bon partit que està fent també el 44 de la S. Dani Núñez, 19 punts ja per ell. La S que ha d'intentar defensar, el Ripollet intentar anotar com sigui. I ara es quedava Dani Núñez quiet perquè deia, jo no he fet res. I la veritat és que la sensació després de pitar la falta és que era Albert Ortega qui estava agarrant a Dani Núñez i no a l'inrevés. Però, clar, evidentment, sí que és veritat que en directe la falta semblava clara. Favorable al Ripollet, però sí que és cert també que un cop s'han quedat quiets, doncs, home, semblava més que estava fent més per la falta a Garriga, Albert Ortega, que no pas Núñez, però bé, ja estava xiulada, per tant, i a més anota ara Albert Ortega. 50-67. Més 17. Garriga. Amb Bonet. Garriga que busca el triple. S'hi trepitjant. Li donen de 3, de 2, de 2. De 2, Jo també crec que estava trepitjant. De fet, ja abans d'anotar ja dèiem que segurament estava trepitjant mínimament, però estava trepitjant. I això ha fet que la cistella sigui de 2. I ara la falta de Gerard Baró, que és la primera del 10 de la S. 52-67. I torna Vilanova, torna també Miguel Valero. Descans per Manzano i per el Badalejo. Ortega amb Quirós i aquest amb Valero. I ara pilota interior perfectament, molt bé el moviment ara de Luis Carlos Santana.
Bona jugada ara del nou del Club Bàsquet Ripollet. Núñez amb Garriga cap al cantó dret. Se la juga de 3, es queda curt. Es veia ja des del principi que aquest triple no anava ben dirigit per part d'Albert Garriga. Ortega jugant amb Quirós amb Ortega novament. Ortega que busca crear. Vilanova, massa sol, intentava penetrar ara. Vilanova, subjectat per Sergi Bonet, falta clara. I continuarà sent la possessió del Club Bàsquet Ripollet amb 14 segons. 14 segons nous per l'equip visitant, que veu com els minuts van passant i la distància continua més o menys estable amb aquests 17, 18, 19, 16 punts. I això doncs és interessant, evidentment, pel conjunt de visitant, pel conjunt de Ripollet. Ara la falta celebrada a la graderia del Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia. Insistim que tampoc creiem que l'arbitratge estigui mereixent excessives crítiques, sincerament. Però bé, al final cadascú té una opinió molt personal sobre aquestes coses. Baró amb la pilota intentant penetrar amb mà esquerra. Baró que intenta anotar, no aconsegueix, però sí que com a mínim treu la falta. La falta que ha estat de Luis Carlos Santana. És la tercera. I entra Campo d'Arbe. Marxa Sergi López. 6 minuts, 11 segons. 52-69, continua dominant el Club Bàsquet Ripollet. Veurem si l'AS és capaç de retallar i ho aconsegueix. Amb Gerard Baró anotant el seu primer puntet. 53-69. Veurem si el segon també és bo de Gerard Baró. Es queda curt el rebot ofensiu de Sergi Bonet, que intentava obrir-se, que intentava elevar-se sobre la defensa. No ha aconseguit, però com a mínim sí que ha tret la possessió pel seu equip. 53-69, 6 minuts, 6 segons pel final. Continua dominant el Ripollet i de l'AS que se li acaba el temps. Es queda sense temps l'agrupació esportiva Santa Eulàlia, a punt de perdre la possessió l'AS per no ser capaç de treure de fons. Baró amb la pilota, una mica d'embolic amb aquest últim atac. Llença Baró, falla, el rebot competit i fa falta Dani Núñez, que es queixa però que és clara. Evidentment no era la seva intenció fer aquesta falta, és la quarta més de Dani Núñez, però sí que és cert que amb l'intent d'aconseguir el rebot colpeja Dani Núñez i per això xiula la falta Ricard Jerez i Isaac García, els dos àrbitres avui del partit. Ara la cistella de 2 de Quirós, pot anotar, la nota. Plorant, però anota Antonio Quirós, que a poc també, 17 puntets per ell. Un partit més silenciós, segurament d'Antonio Quirós, molt més vistós el d'Albert Ortega, però Déu-n'hi-do també avui Antonio Quirós. Baró amb Garriga que busca la penetració, ha d'obrir cap a Baró, de 3, es queda curt. Gerard Baró, que a més demana el canvi, no està content el 10 de la S, i serà De Fuentes qui surti. Es treu el xandall, la samarreta, entra Carlos De Fuentes, marxa Gerard Baró. I Vilanova ataca. Dos punts ara per Luis Carlos Santana. Massa fàcil ara l'atac del Ripollet. Més 20 i falten ja menys de 5 minuts. Molt complicat. Extremadament complicat avui que la S acabi de guanyar aquest partit. Ha relliscat De Fuentes, finalment ha aconseguit. Molt bé, ara Víctor Campo d'Arbe intentant anotar de 2, no aconsegueix. El rebot ofensiu és de Bonet, la falla i finalment controla el rebot Miguel Valero. I ara ho ha fet molt bé també Quirós, perquè aquesta pilota no era en una bona posició, evidentment, per ell, i ha aconseguit salvar-la llançant la pilota sobre Víctor Campo d'Arbe. I serà novament possessió pel Club Bàsquet Ripollet. Sánchez amb Vilanova.
Vilanova que busca la penetració. Molt bé, Vilanova amb Quirós. Quirós de 2-2. Quirós de 2, anota 19 punts per ell. Insistim, amb el molt partit d'Antonio Quirós, que empata amb Dani Núñez com a segon màxim anotador del partit. El primer continua sent amb 23, Alberto Ortega, Campo d'Arbe, obrint cap a Dani Núñez. Núñez de 3, busca el triple. A punt de res. Es queda allà dalt. De fet, no, finalment ha baixat la pilota, però havia colpejat en el cèrcol, pujava i semblava que podia tenir alguna oportunitat d'entrar, però finalment no ha estat així. I a falta de 4 minuts sembla que la S ja no baixarà els braços, perquè no és ni molt menys una actitud que normalment faci l'agrupació esportiva Sant Eulàlia, però sí que és veritat que ja més 22, menys de 4 minuts, insistim que cada cop sembla més complicat creure que pugui la S treure alguna cosa beneficiosa d'aquest partit. Ara el rebot defensiu de Garriga, que es queda una mica als seus companys, que els intenta animar. El tall de Núñez, perfecte. Cap al moviment d'Albert Martín, anota el 5 de la S, 55-75, dos primers punts per Albert Martín. I Vilanova amb la pilota. Al cantó dret, s'atura. Juga amb Quirós, Quirós que finta i que connecta finalment amb Santana novament. Quirós que intenta la safata amb la mà dreta, no la nota, el rebot és per Garriga i la contra de la S. Núñez, perfecte amb Campo d'Arbe, 2. Molt bé ara la transició de la S, finalitzada amb l'11è punt de Víctor Campo d'Arbe, 57-75, menys de 3 minuts pel final. Vilanova de 2, anota. Anota Roger Vilanova, que en un partit una mica més modest per part seva, doncs mira, 10 punts. 57-77. Amb paciència ara la S. Núñez rebent el bloc de Campo d'Arbe, continua Núñez, obrint cap a Víctor Campo d'Arbe, aquest cap a Albert Martín, que està a punt de perdre-la, però finalment sembla que l'últim en tocar ha estat Santana i per tant continua sent pilota per la S. Doble canvi ara al Ripollet, marxen dos dels millors, Quirós i Vilanova. Continua en pista l'altre del trident, continua Alberto Ortega. Avui els tres millors: Ortega, Quirós i, com no, Vilanova. Ataca el Ripollet amb Sánchez. Aquest amb Baja. Baja, que intentava connectar amb algun dels seus companys, s'ha fet una mica d'embolic, però finalment ha trobat amb una posició una mica compromesa el seu company. El rebot ara ofensiu de Jordi Puig i anota la primera cistella. Jordi Puig ho ha fet bé ara, 57-79, menys de 2 minuts pel final. El partit que morirà amb la victòria del Club Bàsquet Ripollet. I veurem si la S és capaç de maquillar com a mínim aquest partit. El ganxo amb l'esquerra de Carlos de Fuentes, que no ha estat bo. I la transició ofensiva que ara és del Ripollet. Amb la finta de Baja, intentava anotar. Va llançar excessivament forçat. El rebot ha estat per Víctor Campo d'Arbe, que connecta amb Garriga, la contra de la S, finalitzada amb la mà esquerra per Albert Garriga pel 36 punts per ell. 59-79. A 20 la S, a menys d'un minut i mig pel final. El Ripollet, que s'emportarà la victòria d'aquest pavelló i continuarà, doncs, amb la seva bona trajectòria a 2 punts del Badalejo, la bona trajectòria del Ripollet fora de casa. Amb aquestes seran 4 victòries ja del conjunt de David Igualada. En canvi, la S està sent bastant més competitiu fora que no pas aquí al Poliesportiu Municipal de Santa Eulàlia. De moment, aquí a la S, a la seva pista, una victòria i aquesta serà la 4ª derrota. Per tant, insistim, molt més competitiu la S fora de casa que no pas quan juga a l'Hospitalet. Garriga amb Campo d'Arbe, molt bé, ara Campo d'Arbe cap a Martín, Martín que finta i anota 2 punts per Albert Martín, que ja en porta 4, 61-81. El Ripollet amb la pilota. Ara la falta clara de Fuentes
que amb la cama dreta no ha deixat continuar Albert Ortega i aquí tindrà aquest 2 punts per arrodonir el seu excepcional partit. Recordem, 23 punts Albert Ortega, falla el primer i veurem què passa amb el segon. Albert Ortega, insistim, 23 punts, el segon tir lliure, la nota ja són 24, 61-82 i ja l'única falta és saber quin serà el marcador definitiu d'aquest partit, perquè evidentment la victòria ja està més que lligada a favor del Ripollet. Ara se li escapa la pilota a Víctor Campo d'Arbe, 25 segons, per tant segurament serà l'últim atac ja del partit, aquest del Club Bàsquet Ripollet, amb aquest mínim decalatge d'un segon i 3 dècimes entre el temps de partit i el temps de possessió. Veurem si l'AS tindrà temps d'atacar i si ataca, perquè realment amb aquesta distància segurament ja el partit morirà amb aquesta última acció del Club Bàsquet Ripollet. Ortega obrint cap a Brualla, Brualla que finta i intenta penetrar, Brualla que llença de 2, el rebot ofensiu per al Badalejo, anota, posa el 61-84, un segon, 6 dècimes, insistim, pot ser que mori, intentava ara de Fuentes l'últim intent, ja la desesperada, i ha guanyat el Club Bàsquet Ripollet amb aquest últim parcial contundent de 14-23, finalitza el partit amb 61-84, bon partit sens dubte del conjunt de David Igualada. Hem de destacar, com no, Albert Ortega, 24 punts, Antonio Quirós amb 19 i també a Roger Vilanova, que en un partit no excessivament brillant i amb problemes físics ha aconseguit 10 per part de la S. Dani Núñez, 19 punts, el millor, Víctor Campo d'Arbe amb 11, el segon màxim anotador de l'equip local de l'equip de David Muñoz. Ho deixem aquí, amb aquest 61-84 favorable al Club Bàsquet Ripollet. Tornarem ja després de Nadal. Recordem que avui és l'última jornada, ja aquest cap de setmana millor dit, és l'última jornada prèvia a les vacances de Nadal. Per tant, tornarem amb més bàsquet a la Copa Catalunya ja en l'any 2020. Per tant, només ens queda felicitar les festes a tots els televidents de la nostra plataforma, deixar-la, desitjar una bona entrada d'any i esperar que l'any 2020 continuï amb molt bon bàsquet. Fins llavors, molt bona tarda, moltes gràcies.